durant aquests treballs sobre els jueus, els vaig anar publicant, el que anava trobant, l'anuari Urgèlia, que publiquem allà a la Seu d'Urgell. I llavors, com que anava trobant material, vaig pensar que donava per un llibre. A més, el Rafael Català i Dalmau, que és un promotor extraordinari, em punxava. Deia, estaria bé de fer un llibre sobre els jueus aquí a la Seu, i feia anys que m'ho deia, i jo res. Però quan vaig tenir més material, vaig pensar, ara és el moment. I aleshores doncs, vaig poder fer una visió general dels jueus des del primer que trobo, que és el 1255, fins als darrers del segle XV ja, que suposo que això no ho he trobat, però quan hi ha l'expulsió dels jueus de tota la península pels reis catòlics, jo crec que a la Seu ja no n'hi havia. O sigui que dono una visió general en el llibre de la història dels jueus a la Seu d'Urgell, centrat en el seu carrer dels jueus, que és allà on hi havia la sinagoga també, allà a la vora, i on hi havia el que se'n pot dir el gueto, encara que és una paraula forastera que no s'hauria d'estilar massa, però és el barri dels jueus, que els hi tanquen el 1422.